per sort vam poder participar aquesta setmana amb bones sensacions. Que estava dedicada al meu pare. Evidentment, del regal de la meva vida que m'ha fet, no podia ser d'una altra manera. La veritat que després d'un any d'haver estat aturat i un partit amb el que havíem de competir com mereixia, perquè ja se sap que la Copa és un torneig diferent, en el qual es juga eliminatòria a partit únic i havíem d'estar concentrats al màxim i per sort ho vam poder treure endavant i contents, la veritat que contents. Sí, la veritat que venia entrenant bé ja des de feia unes setmanes i bé, a més, amb la sort de poder ajudar l'equip amb un gol que va servir també per donar tranquil·litat al resultat i acabar d'afrontar el partit amb més calma. Hoy resurgen los diamantes, 3 puntos de los diamantes. Sí, tornem a la Lliga, un altre torneig, evidentment, en el que no renunciem a res, perquè per sort l'equip està treballant bé, s'estan fent les coses com demana i la classificació així ho demostra. Si és veritat que el líder, en aquest cas el Santa Coloma, aquest any es torna a desmarcar. L'Engordany sembla que està una mica més a prop, però després la resta d'equip està tot molt igualat. Estem en un espai, em sembla que és de 4, 5, 6 punts com a molt. Al final 6 punts no deixen de ser 2 partits, amb tota una volta encara per davant i tot el playoff, evidentment. Així que preparats per disputar-ho tot.